De vegades, els dies ens disposen l'espai de tal manera que ens costa acomodar-lo. No és l'excés ni el defecte, ans el neguit de sentir-nos desplaçats, incapaços d'encaixar-hi, maldestres per alterar l'ordre absurd de les coses. Talment, el joc que ens ofereix una gran botiga de mobles, extensa, proveïda, dissenyada amb cura, il·luminada abastament, perfecta per mirar des del carrer, però impossible d'evitar-hi.